Té, som tots, que no falta ningú. Bé, doncs bona tarda, eh? Els guapos se us heu posat davant? I les guapes també, oi? Bé, doncs bona tarda. I una cosa, avui sabeu que es fa la presentació d'un llibre, això heu vingut, eh, que sigui? A mi m'han encomanat que faci la benvinguda amb una cançó. Què us sembla, això? Us sembla bé la idea, sí o no? Ah, però una cosa, m'heu d'ajudar, eh? Sí, esclar, perquè jo tot sol aquí com un estaquinot pel plantar cantant una cançó, encara faria ploure, i a Catalunya em sembla que ja ha plogut, plou, oi, Damià? Sí, mare meva, sí, culpa dels animadors que desafinem, eh? M'ajudeu? Mireu, és molt fàcil, diu. E-o, a-i-o. I vosaltres heu de repetir igual, sí? Provem això? Va, jo canto, vosaltres repetiu, que diu. E-o, a-i-o. Com diu? E-o. Una mica més d'esma, eh? Sí, home, més energia, que es noti que aquí que hem vingut desperts i amb energia, eh? Va, tornem-hi. E-o, primer jo, després vosaltres. A-i-o, com diu? E-o, a-i-o. Tornem-hi. E-o, e-o, a-i-o. Ben fort. E-o, e-o, a-i-o. Va, tornem a provar. E-o, a-i-o. Com diu? E-o, sou tímids, eh? A-i-o. De fora també? Vinga, va, eh? Vinga, veiem les altres orelles que diu. E-o, a-i-o. Vosaltres? E-o, a-i-o. E-o, e-o, a-i-o. E-o, e-o, a-i-o. Dormiré de bat a bat, casa meva i el meu cor, perquè en tinc noves aromes, melodies i colors. Viure la diversitat, això és una sort tenir a l'abast de les mans mil trossets tots d'un sol món. Mil trossets tots d'un sol món. Ei, us recordeu? Ja ho heu oblidat, la cançó. És fàcil, eh? Són poques lletres. E-o, a-i-o. Ara que ja l'heu enganxat, us ha agradat les endevinalles a vosaltres? Sí o no? Digueu-me sí o no. Si és que no, és que no, eh? Sí, sí. Home, confiança i tant. És que sabeu què? A mi aquesta cançó m'agrada transformar-la en una espècie d'endevinalla. Sí, perquè al darrere d'aquesta cançó s'hi amaga una paraula. Una paraula molt especial. Una paraula que diem les persones quan arriba una persona nova, un amic nou a la vostra escola. Veus que tenim dues nenes aquí que segur que van a l'escola? Sí. I si arriba un veí nou o una veïna nova a la vostra escala, també li podeu dir aquesta paraula. Si vosaltres aneu de viatge a un altre país, segurament serà de les primeres paraules que sentireu. Sí? Sabeu quina és o no? No? Us ho poso difícil, va. Vosaltres parleu suahili? Algú parla suahili aquí? Teniu el certificat de Swahili? No, el Swahili és un idioma que parlen a països com Kènia i com Tanzània. Sabeu en quin continent està Kènia i Tanzània? Ho sabeu o no? Va, digueu-m'ho, allà. Tu t'has fet geografia a la Universitat Central de Barcelona? Digues. A l'Àfrica, sí, sí, sí. Doncs mireu, en Swahili ho diuen d'aquesta manera. Jo canto i vosaltres repetiu, d'acord? I diu... Caribú, caribú, caribú. Vosaltres? Caribú, caribú, caribú. Caribú, caribú, caribú. Com diu? Caribú, caribú, caribú. Heu vist? Del mateix preu teniu un concert accelerat de Swahili, eh? Tu, i en àrab? Sabíeu cantar en àrab? A mi em van ensenyar que en àrab, tot i que es diu de moltes formes, i una manera que em vaig aprendre, l'àrab sabeu que és un idioma que el parlen milions i milions de persones, des del Marroc fins a Egipte, fins a Palestina. Doncs en àrab ho diuen de la següent manera. Va, m'ajudeu, que és fàcil, diu... Marhaban, marhaban, marhaban. Vosaltres? Marhaban, marhaban, marhaban. Corregui. Marhaban, marhaban, marhaban. Com diu? Marhaban, marhaban, marhaban. Ei, un país molt petitó, que fa molt poquet que hem tingut molt bones notícies d'aquest país. Sí, sí, sí. Un país que el tenim gairebé tocat a nosaltres. On hi parla una llengua molt difícil. Ni
diuen que és la llengua professionalitat, les llengües més antigues d'Europa. Sabeu quin és aquest país tan petit? Ho sabeu o no? Ho sabeu? És el País Basc, sí. En euskera ho diuen de la següent manera. Diuen. Ongi etorri. Vosaltres. Ongi etorri. Que ja ho heu descobert o no? Què significa tot això que us estic dient? Que esteu posant una cara com dient aquest senyor de la gorra, què m'està dient? Ja m'explica aquesta hora de la tarda. Ho sabeu sí o no? Significa? Com? Home, jo no us ho dic, ho heu de descobrir vosaltres, aquest era el xoc, no? Va, ens anarem a Brasil. Us agrada Brasil? Doncs a Brasil, que parlen portuguès brasiler, ho diuen de la següent manera, que diuen... Benvindo. Bona. Ara que ja ho sabeu, sí o no? Benvingut, es fa que sí. Ells, les mans preparades, les mans, sí. 1, 2, 3, i... El ritme no el portem gaire bé, eh? Hem d'assajar, eh? Sí? Vinga, va, l'última de ser ben fort. Sí, no, plats? Ben fort, eh? Us vull sentir. Ara, els que esteu fent les copes de Nadal, ja ens podeu ajudar, si voleu, eh? Diu, benvingut. Oh! Doncs benvingudes a tots i totes, moltes gràcies Carles Cuberes, animador de l'AMAPEI, per haver començat aquest acte de presentació d'un llibre i un disc, que és aquest. Aquí tenim el llibre i el disc, que podeu veure de forma ben repetida. És un material que no l'han fet ni el Carles, ni jo, ni en Cinto, ni en Pitu, sinó que l'ha fet la Maria. I l'ha fet la Marta, que ara no hi és, perquè és una mestra que ve de Sant Iscle de Vallalta, d'una escola que es diu Escoles d'Aigua, de Sant Iscle de Vallalta, i que l'han fet dintre de l'aula. Com podeu comprovar, és una obra col·lectiva feta per centres educatius de primària i secundària, en aquest cas d'arreu de Catalunya. En concret són 46 centres educatius de 39 pobles diferents que han participat en una cosa que es diu concurs de podcast Contes del Món, i que és una proposta educativa que consisteix, a nivell molt simple i molt material, en escriure un conte o adaptar-lo, ja pot ser un conte popular, un conte tradicional o de creació pròpia, escriure, adaptar-lo, gravar-lo en MP3 i dibuixar-lo. Aquesta és la dinàmica bàsica d'un concurs que ha tingut el recolzament del Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional Catalana, de la Secretaria de Joventut i també del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. És una iniciativa en què pretenem que la comunitat educativa catalana retroalimenti la cultura popular de tradició oral, allò que tots i totes doncs hem fet alguna vegada, no? Que és explicar a l'orella d'aquella persona que tenim ben propera aquelles històries que ens passaven als nostres avis, als nostres avantpassats. Una tradició que potser abans la teníem molt més a mà, perquè teníem molt més temps, i que ara amb aquestes noves tecnologies, i tenim tots molt menys temps del que teníem, doncs anem perdent una mica. Aquesta és una iniciativa en la que, com deia, barregem tradició i modernitat. La tradició, perquè és una tradició oral, i la modernitat, perquè ho fem amb MP3. És una iniciativa que barregem llengua pròpia, la nostra llengua, la llengua catalana, i cultures nouvingudes, perquè són contes d'arreu del món, contes del Japó, del Nepal, de Bolívia, de l'Uruguai, del Brasil, de diversos indrets que sembla que estiguin llunyans, però al mateix temps estan propers, perquè tenim molts veïns i veïnes que també poden compartir aquesta cultura amb tots nosaltres. És una iniciativa que també és un espai d'acollida, perquè tots els éssers humans parlem la llengua que parlem, cuinem el que cuinem, veiem el que veiem, tots tenim la bonica costum d'explicar històries a la mainada. I per tant també és un espai d'intercanvi on tots doncs, som iguals i on tots ens podem conèixer més
a través dels contes. Nosaltres diem que amb aquesta iniciativa doncs afavorim el coneixement significatiu d'altres realitats socials, d'altres pobles, i també afavorim la cohesió social dels nostres barris. Jo parlaré ben poc més, eh? Ja em callo. És una iniciativa que té una pàgina web. És www.contesdelmón.org. És una iniciativa que té quatre accions principals. Una és escoltar, perquè a la pàgina web podeu escoltar tots els contes que han participat, 67 en la primera iniciativa i 161 en la segona. És una iniciativa a què consisteix bàsicament en participar, en què els centres educatius participin, o a nivell individual la mainada també. És una iniciativa en la que es pot votar, es poden fer les votacions populars a través de la pàgina web, és a dir, que no som nosaltres qui triem directament els contes que formen part de l'iniciativa, sinó que també la societat pot contribuir a aquesta selecció, i també podem celebrar amb aquesta iniciativa, podem celebrar diades dels contes del món. En Carles Cuberes doncs, ha compartit una cançó que forma part de l'espectacle i després, a l'acabar l'acte, doncs, també compartirà un dels contes que en aquest cas no ha fet ell, sinó també un dels contes que ha participat en el concurs. A més, aquests contes, a part del Carles i altres companys de la MAPEI d'anar-los explicant a places, biblioteques i escoles, doncs també tenim la sort de tenir amics i amigues que treballen a ràdios, com per exemple el Cinto, no? Des de Ràdio 4, des de Ràdio Ciutat de Badalona, des d'Ona Mallorca, han estat emetent i emeten aquests contes cada setmana. És a dir, que tota aquella feina que es fa a l'aula transcendeix en un espai públic. Avui presentem el resultat material, aquest llibre i aquest disc, i ho fem amb diversos convidats i convidades. Aquí doncs, tinc el Cinto Niki, que és director del programa L'Altra Ràdio de Ràdio 4 i autor del pròleg del llibre. A la meva esquerra, una mica més lluny, tenim el Pitu Martínez, que és membre de l'equip del programa Educat 2.0 del Departament d'Ensenyament. D'aquí poc tindrem a la Marta Obrador. Oi que la coneixes, la Marta? Sí. Que és mestra de l'escola Dones d'Aigua de Sant Iscle de Vallalta. Dones d'Aigua. I la Maria Conesa, que ets tu mateixa, oi Maria? Que és alumna, en aquest cas, de tercera primària de la mateixa escola. Tenim en Carles Cuberes, que també al final ens acabarà d'explicar una d'aquestes històries. Jo ja em sembla que he presentat una mica aquest acte i donaria la paraula a en Cinto Niki, que és una persona que porta molts anys en aquest món de la ràdio, portant un programa que es diu L'Altra Ràdio de Ràdio 4, que és el primer i únic programa que tracta doncs, les noves tecnologies, la comunicació visual en profunditat, i en el seu moment doncs, també va impulsar conjuntament amb en Pitu Martínez L'Altra Ràdio a l'escola, una altra iniciativa que també fomentava la difusió i el treball radiofònic a les escoles. Quan vulguis, Cinto. Doncs salutacions a totes i a tots. I us situem una miqueta potser en què és L'Altra Ràdio i el lligam que té amb Contes del Món. No? Nosaltres, el Pitu Martínez també forma part de l'equip de L'Altra Ràdio i és un programa típic de ràdio pública i que tenim la satisfacció, ja ho hem posat al nostre web, de demà, justament, jo, si teniu ganes, si el voleu escoltar, farem el nostre programa número 2000. Nosaltres fa 32 anys que funcionem a Ràdio 4, l'emissora pública en català de Ràdio Nacional d'Espanya el proper dia 13 complirà 35 anys, i potser una de les coses més positives que ens han passat amb aquests 2.000 programes és haver conegut, ben bé jo diria, des de fa dues dècades, si hi ha gent aquí del món del magisteri, es coneixereu, a la gent de l'Associació Catalana per la Telemàtica Educativa, la Rita Armajac, Ramon Semeli, el Joan Omar, que encara col·labora, gent magnífica, que aplicaven les noves tecnologies a l'escola des d'una cosa que era multimèdia, que es deia Escudella de Bits. Però clar, jo ho feien els mestres, ho feien a Rosa Sensat. No ho feien els nens i les nenes. Estem parlant de fa dues dècades, era complex. Ho rebien nens i nenes, no? Amb 2.000 programes i amb 32 anys, el que ha tingut de positiu, i aquí el Pitu també de coneixença fa molts anys amb docència a la universitat, ens ha passat una cosa molt agradable i molt òptima l'última dècada, és que vam poder començar a passar programes, diguem-ne, fets per nois i per noies, amb un projecte radiofònic que es deia L'Altra Ràdio a l'Escola, un programa de 50 minuts, dos temporades, i a l'última temporada, que d'aquí ve el lligam i la relació aleshores amb la gent del Com Soc i amb la Mia, que també feia ràdio a Ràdio 4, vam convocar un concurs de podcast que es deia Sentits en dos minuts. La idea era que les escoles catalanes, amb un parell de minuts, poguessin explicar qualsevol cosa que tingués a veure amb qualsevol àmbit. Sentit en dos minuts. Bàsicament, el món dels sentits, però com el món dels sentits és tan ampli,
cadascú podia explicar el que volgués. Vam fer un programa molt maco amb el Pitu i la resta de l'equip del programa, el Ramon Sala, el David Estapé, que era un músic, al CaixaForum, i allà van aparèixer uns nens i unes nenes, inclús més petites que tu. Quants anys tens, tu, Maria? 8. Allà van venir gent des de 5 anys, una cosa insospitada, van venir acompanyats, evidentment, amb motxilles, era un dia al matí, nens d'infantil, nois i noies ja com la Maria, diguem-ne, gent ja del món de l'educació primària, i fins a nois ja joves, no?, de l'ESO, de Sant Adrià. Vam agrupar unes 200 persones al CaixaForum i vam donar els premis, no?, de lo que era els sentits en 2 minuts del programa de l'altra ràdio de l'escola. Clar, això demostra que és claríssim que des de fa tranquil·lament una dècada la gent es pot expressar, ja no dibuixant i escrivint, que fins ara això era habitual, sinó fent podcast, fent ràdio, i que qualsevol mestre, qualsevol alumne amb el seu mestre, si és petit o si és gran, inclús qualsevol alumne en solitari coordinats pels mestres, es poden expressar de manera audiovisual, no? Això ha estat una de les coses més significatives, jo crec, que l'altra ràdio ha observat en aquests 32 anys, no?, com s'ha democratitzat la utilització dels mitjans audiovisuals, sobretot els sonors, no? Això té un cost econòmic, avui aquí els companys de Centre Ràdio, una de les històriques d'aquest barri, aquest micròfon, que serviria perfectament per fer ràdio a Ràdio 4, no té un cost econòmic elevadíssim. Els programaris lliures com l'Audacity, que és un programari lliure, es poden instal·lar en qualsevol ordinador, es pot fer servir molt fàcilment, no s'ha de ser un crac de la tecnologia. L'important és el que s'explica, no?, amb àudio. Això és sumament positiu. La gent es pot expressar amb audiovisuals i s'hi poden expressar les més petites i els més petits, ajudats dels seus mestres, amb la satisfacció, com apuntava el Damià, que a més es col·loquen els programes a internet, es poden escoltar, i si algun altre mitjà de comunicació també t'ho col·loca en antena, un altre al·licient per connectar amb un altre tipus de públic que s'ho trobarà i que no ho buscarà específicament en el web, no? Amb 2.000 programes, la veritat és que una de les coses més positives, jo crec, de l'altra ràdio és haver constatat això. Les persones que ho volen es poden expressar amb audiovisuals. La càmera que hi ha al fons és una mica més cara, és una mica més complexa, les escoles ja sé que fan televisió, però la ràdio també té una màgia, inclús respecte a la intimitat dels nens i de les nenes. Són veus que expliquen, són noms que diuen coses. No fa falta veure'ls, no fa falta el tractament d'imatge, no fa falta aprofitar algú que pogués utilitzar aquestes imatges en un altre sentit. La ràdio té també el seu misteri, té la seva imaginació, és molt més positiu. 4 efectes de so ben col·locats, i per senzill que sigui, diguem-ne, una emissora, es pot fer el mateix programa de ràdio a dia d'avui a una escola, et diria gairebé, que els estudis de Roc Boronat, on està Ràdio 4, diguem-ne, la diferència tècnica hi és, però gairebé per fer un programa de ràdio poca diferència hi hauria. En canvi, si fas televisió, hi ha diferència d'una televisió d'escola, haver d'anar a Sant Cugat o TV3 a fer televisió. Hi ha uns recursos, hi ha una il·luminació, hi ha uns acurats electrònics que una escola no pot tenir, ni que sempre el que interessa és el contingut i la gent el que s'hi fa gràcia, al cap i a fi també és veure's, i en molts casos també pot ser positiu, no? Jo només felicitar sincerament a totes les autores, que són les, evidentment, i els autors, els protagonistes, no?, els nens, les nenes que han escrit, que nosaltres cada mes posem un programa. Darrere del 2000 de l'altra ràdio, el dissabte, dins del magazín que presenta en Miquel Murga, hem ressuscitat a l'altra ràdio l'escola en format amb el Pitu Martínez de programa de 10 minuts. Cada primer programa de mes, a 3:15 del migdia, a Ràdio 4, surt un conte del món amb l'iniciativa del Com Soc. Per tant, durant tota la temporada, aquests contes del món sortiran per Ràdio 4 mensualment, no?, amb els, tal com estan fets, i evidentment són cert pensant, es poden escoltar d'una forma totalment agradable, estan tots molt ben treballats i és sumament gratificant. El Damià Caro, la Irene també de Com Soc, la gent que jo conec principalment, i tota la resta de gent que forma part d'aquesta entitat, també felicitats per agafar aquella inspiració de l'altra ràdio a l'escola, del que eren els sentits en 2 minuts, però adaptar-li, donar-li una cosa molta més volada. Nosaltres no vam fer cap llibre, no vam fer cap CD. És molt més interessant aquest projecte, evidentment, queda en paper, es veuen els dibuixos, hi ha els contes, té una finalitat encara més enllà del que nosaltres modestament vam poder fer. Això demostra que la gent, diguem-ne, que té ganes de fer coses i que disposa d'algun mitjà, diguem-ne, immediatament té una sortida, com és aquest magnífic llibre CD. I no cal dir, animar que tingui continuïtat, i nosaltres amb molt de gust esperem també poder continuar fent programes la propera temporada radiofònica i mantenir aquest lligam de col·laboració amb el projecte aquest, que és francament interessant, i també des d'aquí, ja que el Damià està involucrat a Ràdio L'Hospitalet, ja que estem a prop, que doncs la gent de L'Hospitalet, en aquest cas l'alcaldessa, es replantegi el tancament del mitjà públic de l'emissora municipal de L'Hospitalet, no? És una ciutat importantíssima, hi ha una finalitat social darrere molts programes de Ràdio L'Hospitalet, 30 també anys llargs d'existència, gairebé coetani de l'altra ràdio,
i valdria la pena que doncs, es reconsiderés aquesta posició del tancament previsible, que jo crec que no serà factible, de l'emissora municipal de l'Hospitalet. Doncs moltes gràcies, Sintoniqui, director del programa Altra Ràdio de Ràdio 4 i autor de pròleg del llibre, el podeu llegir aquí també. Seguit el torn d'en Pitu, Martínez, de l'equip del programa d'Educat 2.0 del Departament d'Ensenyament, que també va ser una de les persones amb qui, d'alguna forma, vam començar a germinar tot aquest projecte que ja té 3 anys d'experiència i que ha involucrat en actualitat a més de 2.000 joves, no de Catalunya, sinó d'arreu dels Països Catalans. Bueno, no seria tant, però vaja, gràcies. Una de les coses més... Jo sóc mestre i he treballat a escola 25 anys, amb nens com la Maria, com la Laia, i m'ho he passat molt bé. Ha sigut una de les èpoques més felices de la meva vida, treballar amb nens. Vaig tenir l'oportunitat, fa 6 anys, de treballar al Departament d'Ensenyament, com molt bé deia el Damià, i en aquest canvi se'm va permetre fer una feina tan bonica com incentivant els centres escolars de primària i de secundària a fer programes de ràdio. Això va ser una feina fantàstica, una altra de les millors que he tingut l'oportunitat de fer. I vaig conèixer el Cinto treballant a la universitat i ell tenia un programa de ràdio i vam dir, ostres, doncs fem un que sigui dedicat a l'escola. I aquí també ens ho vam passar molt bé perquè ens dedicàvem juntament amb el company, el Ramon Sala, a anar a les escoles a gravar com els nens i nenes, com els nois i noies feien ràdio a les seves escoles. Això va ser una oportunitat molt interessant de conèixer, perquè jo aquests 25 anys he treballat sempre a la mateixa escola. Vaig sortir de la facultat i vaig estar en una escola i allà no em vaig moure. O sigui, en el fons sóc un immadur professionalment parlant, perquè he treballat en una escola i no he treballat en moltes escoles com companys i companyes del món de l'educació fan. I vaig tenir l'oportunitat de visitar molts centres. La diferència principal entre l'escola que jo vaig deixar i l'escola que hi ha ara és que en aquests 5 anys han canviat moltíssimes coses. Jo feia classe amb una pedra a la paret i una altra pedra a la mà i escrivia. I en canvi les escoles que estic visitant ara tenen un equip que és 10.000 vegades més potent i poderós. És com una finestra que t'obre el món, perquè en allà s'hi projecten imatges i aquestes imatges a més les puc tocar i moure. Hi ha hagut un canvi en molt poc temps realment impressionant. No sé si les famílies us n'adoneu i encara n'hi haurà més, perquè aquesta finestra al món, quan dic finestra al món, és aquesta pissarra que ja no és de pedra, que ja no guixes amb una pedra, sinó que la guixes amb el dit o la guixes amb un rotulador, et permet veure el món. I això realment és un canvi espectacular amb la manera que tenen els nois i noies avui en dia d'aprendre. Això és, a més, amb aquesta tecnologia que ens arriba, que ens facilita moltíssim la feina i que permet, entre d'altres coses, el que deia el Cinto, gravar la veu. Gravar la veu té repercussions més enllà de la curiositat de que em sento la meva veu gravada, sinó que permet una cosa que avui la consellera està fomentant, que és una cosa tan important com la lectura, com l'escriptura, com la parla. Aquí el Cinto i jo estem improvisant, no sé si ho noteu, no portem cap guió escrit, però quan anem a la ràdio i fem un programa a ràdio, sí, anem amb un paper escrit. I aquest paper escrit, ell no, jo sí, jo me l'haig d'escriure. Ell ja té 30 anys d'experiència i l'home va fent. Va fent. I a més m'interromp. Com ara. Jo, com ara. Va. Però jo no, jo haig d'anar amb el meu paper escrit. Els nens i nenes quan fan ràdio a l'escola han d'escriure, han de llegir i han de pensar què diran. I això comporta un aprenentatge que fins fa molt poc a l'escola estava vetat. No sé, vosaltres veig una majoria de gent gran a l'escola ens deien, sisplau, calleu, sisplau, silenci. I això també fomentava una actitud dels nois i noies. Avui en dia hem descobert que aprendre a parlar és tan o més important que aprendre a escriure o que aprendre a llegir, perquè aprendre a parlar també ajuda a construir el pensament, i el pensament amb els arguments i amb moltíssimes altres coses. Per tant, aprendre a parlar i aprendre a parlar davant d'un micròfon és tan important i ens estem adonant compte de les millores que en els nois i noies hi ha quan
activen aquesta part del pensament de la construcció del discurs. Per això iniciatives com aquestes, de anem a explicar un conte i el anem a gravar, són tan importants en el món educatiu i si ho fa una entitat que col·labora amb l'educació, encara molt més. Perquè d'aquesta manera queda ben palès que la obligació, la responsabilitat de l'educació no és només de l'escola, sinó no és només de la família, sinó de la societat en general. Llavors, aquesta part, per mi va ser molt curiosa que una entitat com ells decidissin fer aquesta activitat amb les escoles. I els vam animar i la veritat és que he sentit algun conte i els trobo genials. A part de que hem anat a gravar nosaltres contes també i no estan tan bé com aquests, perquè aquests estan fantàsticament bé. Jo trobo que aquesta iniciativa ens ajudarà a les escoles a prendre consciència d'aquest nou món que ens ve, d'aquest nou món de paraules estranyes com podcast, a mi és estranyíssima, però és un podcast, i em fa pensar en coses tan curioses com amb els mestres dels que jo vaig aprendre a fer de mestre. Hi havia un personatge molt interessant de principis del segle XX que es deia Freinet, que apostava per un ús de la tecnologia. Però imagineu-vos quina tecnologia, una tecnologia del segle XX, de principis del segle XX, finals del XIX, en el que la ràdio era molt incipient. Tot i amb això, aquest personatge ja parlava de fer ràdio a l'escola i també incentivava la correspondència escolar entre escoles. Clar, com ho feia ell, amb un sobre gegant carregat de coses. Internet avui ens permet això 10.000 vegades més ràpid, 10.000 vegades millor i amb una quantitat de coses que antigament no es podia fer. O també incentivava el que és la revista escolar. No sé si vosaltres a la vostra escola havíeu fet revistes escolars que anàvem amb la multicopista, o la ciclostil d'alcohol, o la de la impremta de gelatina, i en allà compilàvem com podíem, grapàvem i ho passàvem a les famílies. Clar, un bloc escolar penjat a internet permet que qualsevol feina de qualsevol nen, sigui individual, en grup o col·lectiva de tot el centre, amb fotografies, imatges, vídeos, àudios, no només el pugui visitar la família i acompanyar el nen o no, sinó que qualsevol persona de qualsevol racó del món que està connectat a internet ho pot veure. Imagineu-vos famílies dels nois i noies que han explicat un conte de l'Argentina o de Xile o de la Xina o del Marroc, poden veure el seu conte projectat, explicat, del seu net, del seu nebot, del seu fill, a l'altra punta del món. Estem vivint en un moment que per mi és tan dolç, no només per com ens estem connectant amb la resta del món, sinó perquè aquests nois i noies viuran un món que no té res a veure amb el que coneixem nosaltres. I això, senyores i senyors, és un canvi realment de segle. Gràcies. Moltes gràcies, Pito Martínez, membre de l'equip de programa Educat 2.0 del Departament d'Ensenyament. Ara seria el torn doncs, de descobrir una mica quina és la feina que hi ha darrere de cada conte, de quina és la feina que hi ha, en aquest cas, darrere d'un conte que va néixer a l'Escola Dones d'Aigua de Sant Iscle de Vallalta. I per això tenim a la Marta Obrador i a la Maria Conesa, que ens explicaran una mica la feina que han fet. Què et sembla, Marta, si ens ho expliques? Molt bé. Doncs mireu, jo era la tutora de segon, l'any passat, de les maduixes, sí que sí. I entre les maduixes vam decidir crear un conte explicant una mica coses sobre el nostre entorn proper. No vam anar tan lluny com la Xina, sinó que ens vam quedar en el nostre entorn proper i entre tot el grup vam decidir quines coses ens caracteritzaven dintre de la nostra zona. Nosaltres som... l'escola està al Maresme, a peu del Montnegre, i vam escollir coses de prop nostre, no? El Montnegre, el bosc, la riera que passa per allà, i personatges típics del poble de Sant Iscle, i els vam afegir tots al conte. I vam crear un conte repetitiu basant-nos en un conte popular que ja era de per si repetitiu, no? Vam crear els nostres personatges i entre tots vam escriure'l i després el vam gravar. A poc a poc, en grups de dos, van anar gravant-lo amb l'ajuda del mestre d'informàtica, que ens va ajudar molt en aquest cas. També ells mateixos van crear els sons que volien que sortissin en el conte.
no? I em remeto el que deia en Pitu, no? Tota aquesta feina era no només de parla, sinó que primerament era d'escriptura. Van haver d'organitzar tot el text i després d'organitzar tot el text van haver d'organitzar el text oral. I bueno, ens ho vam passar molt bé en la creació i sí. Vam aprendre molt, eh que sí, Maria? Sí. I fins i tot ens ho vam passar tan bé i vam estar tan orgullosos del conte que va sortir de Sant Iscle que vam fer una obra de teatre posterior en la que també vam treballar moltes altres coses, no? I evidentment durant la creació es va treballar molt la col·laboració entre tots i la perseverança, que de per si el conte ja en parla, no? D'això de si t'esforces i trobes a gent que t'ajuda, doncs aconsegueixes allò que vols. Mm? La Maria tenia preparat potser la lectura del conte. El vols llegir? Sí? Sí? Vinga, Maria. L'esquirol de Sant Iscle va demanar maduixes. Hi havia una vegada un pagès de Sant Iscle de Vallalta que conreava maduixes. Un matí de maig, un esquirol va aparèixer a l'hort i li va demanar maduixes al pagès. Pagès, no em voldries pas donar unes maduixes, que tinc molta gana? I el pagès li va respondre, si em portes una regadora, sí. Aleshores, l'esquirol se'n va anar a trobar la floristeria del poble i pregunta a la senyora florista. Senyora florista, em dona una regadora? Però la senyora florista li va contestar, si em dones una prestatgeria, sí. L'esquirol va decidir anar fins a la fusteria i li preguntar al fuster. Senyor fuster, em dona una prestatgeria? I el fuster li respongué, si em dones fusta, sí. El pobre esquirol estava desesperat. No sabia què fer. La panxa ja li feia mal de tanta gana que tenia. Aleshores, l'esquirol se'n va anar a veure el Montnegre. Li explicà què passava i li va preguntar, bosc del Montnegre, em dones fusta? I el bosc va contestar, si em dones aigua, sí. L'esquirol va pensar que no seria difícil trobar aigua si li demanava la riera. Riera de Vallalta, em dones aigua? La riera no s'immuta. Si tu em portes unes pedres, sí, va respondre. On podria trobar l'esquirol pedres per la riera? Cada cop més preocupat, perquè no aconseguia de posar remei al seu problema. L'esquirol anà al poliesportiu del poble. Poliesportiu, em dones unes quantes pedres de les que tens pel voltant? Si tu em portes unes pilotes, sí. Tipi fart de tantes anades i vingudes, el pobre esquirol se'n va anar a trobar a l'escola i allà va preguntar, em doneu pilotes? A la fi, quan ja començava a pensar que es moriria de gana, els nens i nenes de segon li van donar una pilota de futbol i una pilota de bàsquet. L'esquirol va quedar molt content i fent saltirons pel poble anava dient, pilotes em donaren els nens i nenes de segon de l'escola Dones d'Aigua. Pilotes vaig donar al poliesportiu. Al poliesportiu em donà pedres. Pedres vaig donar a la riera de Vallalta. La riera de Vallalta em donà aigua. I aigua vaig donar al bosc del Montnegre. Al Montnegre em donà fusta. I fusta vaig donar al fuster. Al fuster em donà una prestatgeria i una prestatgeria vaig donar a la florista. La florista em va donar una regadora i una regadora vaig donar al pagès. I el pagès va acabar dient, em va donar maduixes. I així va ser. El pagès va agafar unes quantes maduixes del seu hort per l'esquirol. L'esquirol va quedar molt agraït i tot content va marxar a menjar-se-les totes. Conta, moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies. De res. He llegit molt bé. La Maria està fent tercer ara, De primària. Tercer de primària. I en el seu moment, quan van construir aquest conte, doncs tots just estàvem fent segon de primària i és un conte doncs, que el teniu dibuixat aquí, el teniu escrit també, i aquí doncs podem veure tota la classe sencera de segon de primària de l'Escola de les Dones d'Aigua, de Sant Iscle de Vallalta. I podem veure també aquí en forma de text una mica el que ens ha explicat també la Marta, tota la feina que hi ha darrere d'aquesta història.
No sé si vols comentar, Maria, si et va agradar fer aquest conte, suposo que sí, i quines coses et van agradar més. Ens ho vam passar molt bé buscant els sons, oi que sí? Sí. Digues algun so que s'escoltés, algun so que s'escoltava. Aigua, fusta, que s'escoltava. Que s'escolta, perquè està aquí gravant. L'Unai que deia, tinc mala panxa. Tinc mala panxa. Quan l'Esquirol tenia tanta gana, no? Un dels nens feia la veu de l'Esquirol. La veu de l'Esquirol. Sí. En Carles Cuberes, moltes gràcies a les dues. En Carles Cuberes, que és animador de la MAPEI, tenim aquí a la dreta, eh, Carles? La MAPEI vol dir Associació de Músics i Animadors Professionals d'Espectacles Infantils. És una associació que d'alguna forma recull el llegat d'en Xesco Boix, una persona que va fer molt per l'animació infantil en català, per comunicar-se amb la mainada a través dels contes, de les cançons, de les endivinalles, de les poesies, i fer-ho d'una forma amable, pedagògica, divertida, al mateix temps. I en Carles, amb els companys de la MAPEI, són com d'alguna forma hereus d'aquest estil, d'aquesta energia, d'aquest esperit que tenia en Xesco Boix. En Carles i altres animadors, doncs, han treballat, han interpretat una sèrie de contes que han participat en el primer concurs, i aquests contes, doncs, els podeu gaudir si assistiu mai en una diada dels contes del món. Tenim un calendari d'actes, si voleu entrar a la pàgina web i donar un cop d'ull, doncs a www.contesdelmón.org ho podeu veure. Tot just actuem el dia 28 de desembre a Sant Cugat del Vallès, per, si voleu saber-ho, a les 11 del matí i a les 12:30, també, amb el mateix Carles Cuberes, amb el mateix Carles Cuberes, i el 3 de gener també a Sant Cugat del Vallès a la mateixa hora, a les 11 i a les 12:30, en aquest cas amb un altre company que es diu Jaume Barri. En Carles, ens podria presentar una mica en què consisteix aquest espectacle i acabar amb un conte. Molt bé. Bueno, acabar amb un conte, jo no sé, el nivell està molt alt, eh? No sé pas, eh? M'he quedat una mica... M'has fet superbé, això, eh? De veritat. Bé, doncs, bé, quan en Damià ens va vendre una mica d'aquesta història, de seguida ens... Bueno, tota una colla que ens vam engrescar, no? Perquè veiem una miqueta aquest esperit de treball molt des de baix, no? Des de les escoles, des dels nanos, des dels mestres, una miqueta tot el que heu explicat vosaltres. I no sé, jo personalment vaig veure que participar en una cosa així, posant una mica la nostra feina o la nostra professió al servei d'aquest projecte, també ens donava l'oportunitat de donar una sortida, una mica amb la línia del que heu anat dient, no? Una altra sortida més a una feina que ja s'ha fet, doncs, des d'aquesta base, que habitualment som persones que treballem, bueno, anem molt amb els nostres projectes, i això, doncs, en el meu cas i a tots la resta també ens va permetre, doncs connectar-nos una miqueta amb el món escolar i aquesta feina que anàvem fent, no? Llavors, una miqueta, el que hem fet és posar en escena, evidentment cadascú de la seva forma i utilitzant els recursos. Jo, doncs, personalment em dedico molt més a fer espectacles musicals, per tant l'espectacle concretament està molt farcit i molt amanit amb cançons, amb música, també perquè entenem que la música moltes vegades és un element que ens ajuda a mantenir l'escolta, que l'escolta sigui més activa, moments també de participació, i això també facilita, doncs, el fet de poder estar 45 o 50 minuts asseguts escoltant contes, en el cas d'aquest espectacle, no? Que és difícil, realment. Moltes vegades, doncs, és tot un repte pels la gent que ens dediquem, doncs, a fer espectacles, i més espectacles de contes, doncs, a mantenir aquesta tensió i una miqueta, doncs, buscar aquests ganxos, no? Però, en fi, com que el material era tan bo i tan potent, què haig de dir, oi? Però és així. Realment vam treballar molt a partir del primer conte, que avui es presenta el segon, però hi ha un primer, que és el blau d'allà, vam treballar a partir d'aquest primer llibre, i, ostres, i realment, bueno, va ser fàcil. Per mi va ser fàcil perquè els contes tenen molt... De seguida tenen molta vidilla, tenen... Bueno, el que faré ara ja... Vosaltres mateixos em direu a veure què us sembla, eh? I no sé. I vale, quin conte ens explicaràs? Jo he escollit un que a mi m'agrada especialment, perquè és un conte així com emocionant. I com que us veig així com una mica dormits, doncs va, una cosa emocionant, no? O què? Ja fa estona que he cantat, eh? Ja s'han tornat a moure. Sí, no? Va, torna a pujar. Torna a pujar. Doncs jo us explicaré un conte que es diu Mumali i el xiulet màgic, i que està ambientat en un país africà, també parlant de l'Àfrica abans, que és Mali. D'acord?
I bé, està, com us deia, en el primer... Em sembla que és d'una escola de Granollers, si no recordo malament. Eh? I no sé, jo el que necessito és posar-me dempeus. Perfecte. Perquè si no, xocaré contra les companyes. Però em puc quedar aquí, eh? Sí. Doncs... Ai... Que no se'ns trenqui. No, no, el Messi. El Messi. Que durà molts anys. Messi. Messi. Perdó. Molt bé, doncs... Conta aquesta història que en un país de l'Àfrica sud-sahariana anomenat Mali hi vivia un noi, un nen, que es deia... Us en recordeu? Mumali. Home, si té llibre. Ah? Sí. És espavilat, el Peter. Ell sempre va amb el guió. Veus? Ho ha dit. Ho ha dit i és veritat. A Mumali vivia amb la seva família, amb els seus pares. Tots treballaven la terra i s'alimentaven d'allò que conreaven. També tenien un petit ramat de cabres, tres pollastres i una vaca. Podem dir que en Mumali i la seva família, malgrat a nosaltres ens costi de creure, eren rics. Sí, eren rics. Perquè heu de saber, per si no ho sabíeu, que és ric aquell que té tot allò que necessita. I ells ho tenien. En Mumali somiava en poder anar a l'escola, aprendre un ofici, per tenir un futur. Però no lluny dels seus, com havien fet alguns joves del poble que havien anat a estudiar a l'estranger i no havien tornat, sinó no, allà al costat de la seva família, lluitant tots plegats per un futur millor. Però és clar, això només eren somnis. La realitat, en canvi, era molt dura. Un any, però, la manca de pluges va fer que els camps es comencessin a secar. La collita es va començar a fer malbé. Els animals passaven gana i també passaven set. I fixeu-vos, després de molts anys d'anar tirant i tirant, per primera vegada, la pobresa va trucar a la porta de la família d'en Mumali. Un dia, els seus pares li van dir que havien de parlar amb ell seriosament i amb llàgrimes als ulls li van explicar que si no feien alguna cosa, si no trobaven una font d'aigua potable, si no plovia, corrien el risc de passar gana als animals i també ells, i fins i tot morir. En Mumali, quan va sentir aquesta paraula, es va quedar amb els ulls oberts com unes taronges. Allò era injust, estava trist i enfadat alhora. Per què els havia de passar allò amb ells? Havia de fer alguna cosa, havia de canviar allò que estava passant. Se'n va anar al carrer a pensar. Va pensar una bona estona. I em sembla que en Mumali va prendre la decisió potser més important de la seva vida. Va agafar tot el que tenia. Un sac buit, vell però important. Una pedra esmolada, que era la seva pedra de la sort. Teniu pedra de la sort, vosaltres? Tu tens pedra de la sort, Maria? No? Ja te'n buscarem, no pateixis. Unes quantes, diu. Per si se'n perden, oi? Clar. En Mumali va agafar el sac, la pedra, sí. I també va agafar valor, molt de valor. Va agafar el camí que s'endinsava al desert. En Mumali caminava i caminava sota un sol lluent. Li escalfava la pell, que el feia suar. I vinga a passar set. I vinga a passar gana. Però en Mumali estava ben convençut. Havia de fer alguna cosa per canviar allò. Però és clar, al cap d'una molta estona de caminar i caminar i caminar, saps què li va passar a l'Aia, a Mumali? Que es va començar a cansar de debò. Estava tan cansat i pensava que potser mai més tornaria a veure la seva família. Però de cop i volta, en aquell moment a l'horitzó va veure alguna cosa. Què era allò? Unes taques de color verd. Què podia ser? Ho sabeu vosaltres, què podria ser això? Unes taques així llargues de color verd que s'enfilaven cap al cel. Vostè ho sap, potser sí. Arbres, palmeres, sí. I una taca blava. Què era aquesta taca, ho sabeu? Aigua! Un oasi! En Mumali per això va pensar que potser això era un miratge, que era fruit de la seva imaginació, produït pel cansament i per la calor. I per això es va apropar a poc a poc, però va veure que allò era ben cert, no era pas un miratge, no. Va córrer, es va apropar a l'aigua. I just en el moment que anava a fer un bon glob per fer passar la set, alguna cosa el va fer caure enrere. En Mumali va caure per terra, de cul a terra, va mirar al seu voltant i no veia res. Què havia estat allò? Què havia estat? Estava convençut, havia de beure aigua, si no es moriria de set. Va tornar un altre cop a beure aigua i just quan estava allà amorrat al costat de la bassa, una altra cosa el va fer caure de cul a terra. Va tapar-me, va mirar al seu voltant i just en aquell moment... Espera, m'amago aquí al darrere que estic mort de por, eh? Just en aquell moment allà el va veure una criatura lleig esfereïdora que el mirava amb uns ulls brillants. En Mumali, per instint, va agafar la pedra que portava, però just en el moment que tenia el braç aixecat, aquella fera, aquella criatura, va començar a parlar.
He vist que ets un noi valent i decidit, va dir la fera. I per això t'ofereixo els meus respectes i admiració. Baixa el braç, no et vull fer mal. En comptes d'això, et proposo un canvi. Què et semblaria canviar-me aquesta pedra que portes per una arma més potent? En Momali es va quedar molt sorprès. Ella es pensava que com que aquella fera era tan lletja, necessàriament havia de ser dolenta. Us passa això a vosaltres quan veieu algú lleig, penseu que és dolent, oi? Ai, ja està bé, eh? Doncs no. L'interior, la bellesa... Bueno, en fi, total, que la fera se'l va quedar mirant i en Momali es va sorprendre perquè no li volia fer mal. En comptes d'això li estava proposant un canvi. En Momali de seguida va pensar en la seva família. I li va dir... No vull cap arma més potent. El que jo vull és que jo i la meva família tornem a ser feliços i a viure bé, com abans. La criatura es va quedar també molt sorpresa per la noblesa del desig del noi. I per això va agafar, amb la seva urpa, li va oferir un regal. Un... Us en recordeu com es titulava aquest conte? El xiulet màgic. Un xiulet! Té, agafa aquest xiulet! És un xiulet màgic. Quan em necessitis, quan tinguis algun problema, l'agafes, bufes ben fort i jo apareixeré al teu costat per ajudar-te. I zup! Va desaparèixer. En Momali gairebé no va tenir ni temps de donar-li les gràcies. Va agafar el xiulet, se'l va posar al serró. I ara sí, va fer un glob d'aigua, eh? Amb forces renovades va poder enfilar el camí de retorn cap al poble. I camina que caminaràs, va arribar de seguida. Sabeu qui l'estava esperant allà al poble? Sabeu qui l'esperava? Qui l'estava esperant? Home, digueu-m'ho vosaltres, eh? Digues, digues. El papa i la mama, oi? Els seus pares, que pensaven que mai més el tornarien a veure, que el desert s'havia endut el seu fill per sempre més. Quan el van veure, el van omplir de petons, ben alegres i contents. I en Momali de seguida els va explicar la seva aventura. Esclar, els seus pares, quan van sentir aquesta història, pensaven que allò era fruit de la seva imaginació, del cansament produït per la calor del desert. Però, tot d'una, en Momali es va ficar la mà al serró i va treure en xiulet. Algú sap xiular? M'ajudeu amb els efectes especials? Gràcies. I en aquell moment, quan en Momali va xiular, sabeu qui va aparèixer allà davant dels seus nassos? La criatura ferotge. Els pares d'en Momali es van espantar i van córrer a amagar-se sota un banc. Però en Momali confiava en el seu nou amic. Li va ensenyar els camps. Com estaven? Els camps verds o ben secs? Ho sabeu vosaltres? Tu saps, Maria? Com estaven aquests camps? Estaven secs o estaven verds? Secs. Secs, estaven molt secs. Li va ensenyar també els animals, que estaven grassos o estaven prims? Tu saps. Estan xivant, eh? Prims i escanyolits perquè passaven molta gana. I el rebost? El rebost estava ple o buit? Ben buit, esclar que sí. Esclar, la criatura va entendre el que passava. I per això, amb la seva urpa, just davant de la casa d'en Momali, xas, xas, va fer una X, una creu a terra. I els hi va dir que allà havien de construir-hi un pou i tindrien aigua potable per sempre més. A més, els va avisar que l'endemà es preparessin perquè arribaria la pluja que donaria per veure els seus camps. I va desaparèixer, de seguida. I sabeu què va passar l'endemà? Va ploure. Va ploure. Una pluja renovadora, fresca, cristal·lina. I sabeu què feien els nens? Oh, els nens sortien al carrer, despullats, pràcticament es mullaven. Els pares i mares també, tots contents, saltaven, s'abraçaven, ballaven i cantaven a sota d'aquella pluja que per fi havia arribat després de molts mesos. Aquesta història està a punt d'acabar, però heu de saber una cosa. Des d'aquest dia, Momali i la seva família tornen a ser feliços i a ser rics perquè tornen a tenir, malgrat treballen molt i molt, tot allò que necessiten. I a més, en Momali, sempre que té algun problema o alguna dificultat, sabeu què fa? Ho sabeu o no? Ho saps. Agafa el xiulet, xiula i el seu amic l'ajuda. I conte contat, conte explicat. Bé, no, Carles? Ja el tenim. Ja el tenim, oi? Ja el tenim. Us ha agradat el conte? Molt. Dona, que dona d'allò, eh? Sí, sí, sí. Normalment porto un xulet a la butxaca, però avui me l'he deixat, eh? El tenim aquí.
agrair públicament també la feina feta de forma desinteressada de l'Eva Cabrera, que és, ha sigut la persona que ha corregit la part més lingüística de tota aquesta feina. També obrir una mica un torn obert de paraules per a aquelles persones que vulgueu intervenir, fer algun comentari, alguna pregunta, cantar alguna cançó, explicar algun conte... aquesta és una iniciativa participativa i com a tal doncs, també ens agrada tenir aquests espais directes de contacte amb tots vosaltres i el micro obert per vosaltres també. Jo voldria demanar perdó perquè m'ha sonat el mòbil. No m'he recordat de tancar-lo. Passa res. Hi ha alguna persona més d'algun centre educatiu? Alguna mare, algun pare, un avi, àvia, que li hagi agradat el conte que hi hagi la Maria, allà el Carles, un comentari, afegir. Felicitar-vos a tots, home, sí. Felicitar-vos a tots per la vostra feina. Doncs potser podríem acabar, Carles. Què, ja m'estàs donant feina? Home, és que ja que et tenim aquí i ho fas tan bé... Què podríem fer? Una cançó. Ah, un adéu? No? Bueno, sí, podem fer un adéu. Sí? Sí, no s'ha notat això, eh? Espera que posarem la guitarra, no? Què? Sí, sí, que això està improvisat, eh? No està fora del guion. Sí. Funciona això i tot, mira, ves, però... Doncs ja que has parlat d'en Xesco Boix, què et sembla si em fem una d'en Xesco, no? Que diu... Ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, adéu, adéu. No em digueu que és difícil la lletra, oi? Va, m'ajudeu i diu... Ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, adéu, adéu. La voleu cantar, no sé, com? Digueu, que jo domino idiomes, va. Quin idioma la voleu cantar? En castellà diu... Ai, adiós, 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 ai, adiós, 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 ai, adiós, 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 ai, adiós, adiós, adiós. Ah, propostes? Però era participatiu, això, Damià, no era interactiu. Vinga, vinga. La Laia sap anglès. La Laia sap anglès. I diu... Bye, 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 goodbye, goodbye, bye, bye, goodbye, goodbye. I què més? Va. El Gerard també en sap, en Gerard. Agur. Agur, agur. Ai, agur, agur, agur. Ai, agur, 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 ai, agur, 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 ai, agur, agur, agur. Què més? Va, dispara per aquí. Adio. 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 Ai, adio, adio. Ho dic bé o no? Si no es posa el micro, no ho sé. Adio, adio, ai, adio, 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 ai, adio, adio, adio. Sabeu com es diu en turc? Gule, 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 gule. En alemany. En suec. Heido. Com? Heido. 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 Do. Do. Heido. Do. De. Heido. Do. Heido. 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 Tenim propostes? En francès? Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir, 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 au revoir. Arrivederci, no? Ciao, ciao, ciao. Ciao, que és en què? En portuguès.
Jo en tinc una, però podem estar els aquí fins demà passat, eh? Ei, se l'ha picat de mans o què? Vinga, va, una mica de l'alegria al ritme. Ens direm adéu, ai, adéu. Ai, adéu, adéu, adéu. Ai, adéu, que ens podrien les mans. Ai, adéu, adéu, adéu. Doncs moltes gràcies a tots i totes per haver vingut, al Carles pels seus contes, les cançons, al Fito, en Cinto, a la Maria, a la Marta, al Gerard Cárdenas, que forma part de Com Soc, a la Irene de Zumbila, que també, a la Ima Pasqual. No sóc jo l'únic que treballa en Com Soc, en som molts més. Un aplaudiment a tots vosaltres, també.